Molt bona tarda. Bona tarda a tothom. Benvingudes i benvinguts a un nou espai del Conviure amb el Ramiro, l'Oriol de l'equip CER, a proposta del Departament d'Educació. Ens hem de posar d'acord amb les camises, perquè avui anem de blanc i negre, però tot està bé. Hem de dir que alguna vegada ens hem canviat la camisa perquè anàvem amb la mateixa camisa. També, És cert, bueno, és cert. Contrast. Tenim un nou dijous en el que donem un espai a respostes. Vam tenir com a convidada a Lourdes Martínez el dimarts. Gràcies per tots els que vau participar i també per tothom que ho heu vist al YouTube. Recordeu que si ho veieu a través dels streamings, del directe, podem interaccionar a través del xat. Per tant, veiem que ja aneu escrivint. Molt bona tarda. I si ho veieu pel YouTube, doncs recordeu-vos de poder subscriure-us perquè anem penjant tots els programes com cada dimarts i cada dijous. Bé, se'n veu bé? Ara està ahí amb una mica congelat, una mica baixa, se'n veu bé? Una mica congelat. Però hem d'anar agafant energia per arrencar avui. Mira, avui va de cos i d'emocions, però l'altre dia tu parlaves de la consciència de cossos, de les dimensions, i podries parlar una mica més d'aquest tema, perquè si parlaves de les 5 dimensions, també parlem de que cada cos, cada dimensió, també sent d'alguna forma. És cert. No sé si em seguiu bé. És cert. Penseu que ens agrada poder compartir-vos també, més enllà de preguntes i respostes, en aquest segon moment que estem vivint, que és la setmana 6, una miqueta més de contingut relacionat amb comprendre aquest món emocional per poder acompanyar-lo millor. Ens agrada poder compartir també una miqueta més d'aquests recursos. De seguida que puguis, Uri, m'avises i torno a purificar-nos a tots dos. Estic. Vale. Ja que deies que segurament una mirada més cap a aquest món emocional ens ajuda a poder comprendre millor aquests cossos que parlàvem l'altre dia, que parlàvem que tenien 5 cossos, resulta que jo crec que hem d'anar més enllà de la consciència emocional i per això també des d'Equip CER ja fa molt de temps que en comptes de parlar de consciència de les nostres emocions, parlem de consciència del que sentim, perquè sentim molt més que emocions. Llavors, segurament a vosaltres també us ajudarà poder reconèixer què és el que veieu en els nanos, en les famílies, en els companys, companyes, en tu mateix, tu mateixa, més enllà d'una emoció. Sí, perquè a vegades els nanos, bueno, no, diem els nanos, però nosaltres mateixos, no? Com estàs? Això és una pregunta i moltes vegades diem cansat, cansada. Com et sents? Cansat, cansada, però el cansament no és una emoció. Correcte. Què és, no? O a vegades diem paraules, ara ja ho vam explicar un dia, no? La incertesa està de moda, però és una emoció, no és una emoció. Però jo sento incertesa o penso aquesta incertesa i, per tant, com puc sentir a través d'aquests cossos? El que està clar és que una emoció està molt a prop, per exemple, de sensacions o fins i tot de sentiments. Ojo amb els sentiments. El sentiment, a part de que sí que és veritat que a vegades es poden definir com una emoció allargada en el temps, perquè part de tu fica consciència o fica atenció i l'allarguem en el temps, també sentiment és sentir a la ment. Llavors, com que sentim tot, diferenciar, per exemple, un sentiment de frustració, que és molt emocional, d'un sentiment que és un estat cognitiu. Aquest com em valoro, com em veig, és diferent, si voleu, a nivell de sentiment, que no pas un sentiment molt més connectat a un punt emocional. Si podem sentir a la ment sentiments, al cos emocional sentim emocions. Claríssim. Què vol dir això? Que a cada cos, que parlàvem l'altre dia, a cada dimensió nostra, sentim de formes diferents. A la dimensió més cognitiva, més mental, podem sentir sentiments i a la dimensió emocional, emocions. Ostres, també teníem una dimensió que era la més relacional, la més social. Llavors, tu podries dir, vale, i què se senten allà? A mi m'agrada dir la paraula connexions. Més enllà de la relació i els vincles, sentim que ens connectem amb la resta de persones. A vegades entrem en un espai i captem d'alguna manera que hi ha tensió. Llavors, aquesta tensió no és una emoció,
Llavors, què és? Però si jo estic sentint tensió. Sí? D'això en diem l'atracció aniria per aquí, per exemple? l'atracció des de quelcom potser d'una relació entre humans o a vegades m'atreu una peça de roba. Sí? I llavors jo em connecto amb coses de fora, però també em puc connectar amb parts de mi, amb parts internes de mi. Sí? Aquestes sentir connexions és en aquest món més relacional i també tinc una relació amb mi mateixa. Llavors, clar, ostres, aquesta setmana parlem de cos i d'emocions. Jo crec que parlar de connexions a vegades està més allunyat del que és una emoció, però parlar d'emocions, sentiments i estats d'ànim, sí? Quanta cosa, que començo a sentir massa coses, ja no em cauen ni en pantalla. Està més a prop de poder comprendre. Llavors, el cos físic on entra? On entra aquest cos físic? Hi ha sensacions físiques, no? Això mateix. Quasi us diria que proposo llenguatge. En comptes de sentir el cos, li vaig a dir sensar el cos. Sí? I per què? On està la diferència entre sentir i sensar? A mi m'agrada el poder parlar d'observació al teu cos, aquesta observació interna, més cap a mirar allò que està passant dins de la nostra biologia. En qualsevol cas, més enllà dels llenguatges, l'important és entendre que fred és molt diferent a gratitud. Són coses que estan molt llunyans, no? Uri, a nivell de... Precisament, parlant de sensacions, és que tot això no està separat de les emocions. Tots els cossos estan connectats, no? Igual que ho veiem molt clar quan parlem d'emocions i sentiments, però, evidentment, emocions i relacions és molt clar. De fet, nosaltres fem algunes dinàmiques que es diu emocions i relacions i són de les més potents que fem a l'aula perquè revisant les relacions trobem emocions, no? I trobem emocions projectades en persones que no només parlen d'aquella persona, parlen de mi i parlen d'altres relacions que he tingut. Per tant, aquí es veu molt fàcil, no? Tenen segur també molt a veure amb allò que entrenem en l'acompanyament, que és des de quina emoció estic acompanyant. I perquè també l'emoció, d'alguna forma, es relaciona amb aquesta part connectiva, amb aquesta part de connexió, perquè és l'origen, al final, des del que dius, fas, mires, no? Moltes vegades tens allà davant els nanos nanes i no és el mateix que t'ho diguin des de la seva ràbia que des de la seva por o potser des de la seva satisfacció. Diferents. Jo t'he perdut... Crec que hauria una miqueta de connexió si estàs sent difícil. Però per tant entenc que l'emoció que jo sento a través d'una relació també em pot determinar tant aquesta relació com en tot el meu entorn. I, per tant, també m'ho puc mirar, no? És un conjunt que em puc mirar. Però feia aquesta introducció per connectar-ho, com tu deies, amb les sensacions físiques. Aquestes sensacions físiques també estan molt connectades amb tot el cos emocional. De fet, on ens podem anar són els petits. Els nens i les nenes més petits, més petites, són pura emoció. Si ens anem a un nadó, l'emoció que tingui la farà amb tot el cos. Si ens anem a un nen de 2 anys, fins i tot, l'emoció que té encara la fa a través del cos, no? Per riure mou tot el cos, no es pot riure sol. Sí que se li veuen algunes emocions més tranquil·les, però tot el cos manifesta aquesta emoció quasi sense voler, no? I podem aprofitar precisament aquestes sensacions per identificar emocions amb els nanos, no? Aquest ja és una proposta que fem sobretot als professionals d'educació infantil perquè podem treballar, no cal. Evidentment, un nen de 2 anys, una nena de 2 anys no ens dirà sento ràbia, sento una ràbia molt profunda. No ens dirà això. Però si veiem la tensió en el cos, per exemple, si nosaltres en aquest infant li comparem sensacions, li estem ajudant a descobrir aquest món emocional també a través del cos. Per exemple, aquesta emoció, això que està sentint ara, és com una carícia o és com una pessigada. No cal que li pessiguis, que segurament ja haurà tingut alguna pessigada alguna vegada d'algun company. Això és com una carícia o és com una pessigada? O això és més com una pressió o és més com un cop? I segur que s'han dut cops i que ho pot relacionar.
Això que passa ara és com un cop. Deia que tan important portar-ho cap a infantil com que també els que esteu ara veient-nos que ho tingueu també present en educació de necessitats educatives d'educació especial. Creiem també que tot allò que m'apropi les emocions a una part més de sensació física m'ajudarà a comprendre millor el meu món interior. I tant. A veure, ens hem ordenat bé? És a dir, tenim connexions, cos relacional, parlem de sensacions, cos físic, parlem d'emocions, cos emocional, sentiments, una dimensió més mental o cognitiva, cos mental. I què l'estat d'ànim? L'estat d'ànim, nosaltres el connectem amb la dimensió energètica o la dimensió espiritual que l'altre ja parlava. Quan a mi m'agrada ara, en aquests minuts que tenim encara, abans que intentis connectar amb la Lourdes, m'agradarà connectar la part física, la part energètica i la part emocional. Perquè està molt connectada des de que vam dir que una emoció és energia, que nosaltres, si entrem en una sala, no, dèiem, amb dues persones que s'acaben de discutir, notem aquesta tensió. Potser estan en silenci, però entrem i notem aquesta tensió. I això és una energia. Aquesta energia on va? Va al cos físic. El cos físic, com l'altre dia deia, ja no recordo si ho deia l'Anna Calpena o la Lourdes, perquè han tocat temes similars, és el nostre contenidor. Si no, crec que ho deia la Lourdes, si no tinguéssim cos, no podríem tenir totes les emocions que tenim, no? Per tant, ostres, i com ho notem, això? I comencem a preguntar a totes les assistents i els assistents, ostres, què em passa? Per exemple, digueu, sisplau, digueu on us fa mal. Digueu, ostres, a mi em fa mal el genoll, a mi em fa mal les cervicals, l'espatlla. Què us fa mal? Jugueu. És a dir, una mica... A mi no em preguntis què em fa mal. Com on hi ha bloquejos també, no? Emocionals, entenc. Mira, Carmen parla del cap. El cap té molt a veure, hi ha moltes zones. Carmen, quina zona del cap et fa mal? Perquè està molt connectat, després m'ho dius, Carmen, però està molt connectat. Si és aquí, si és aquí, si és aquí o si és aquí darrere, té moltes diferències. Mercè de la Cruz parla de les lumbars. Les lumbars poden ser o muscular o ronyons, per exemple. Mercè, si és muscular, si és un tema muscular, podem parlar de pors, aquí s'enganxen molt les pors, per exemple. Podem parlar de ràbia continguda allà, si és de ronyons, per exemple. Ramiro, no sé si tu vols donar resposta a alguna que hi ha. Ara que ja és de cap, importantíssim la connexió, a més crec que ho has dit, Esther, per aquí també, la connexió entre cap i estómac. Moltes vegades una cefalea, bé sigui un dolor petit o una migranya, està molt connectada amb la digestió que fem a nivell abdominal i parlem de digestió emocional també, no? Dèiem, per aquí algú parlava de somòplats, la part de les espatlles, però també una miqueta més a baix. Ostres, si tinguéssim ales, no? Deien que els somòplats són el destí de l'ala. Per tant, això també emocionalment parlant, i tu has de llegir-ho, no vol dir que el que nosaltres aquí diguem sigui tot una veritat, però tu has de sentir. Però clar, les ales són un punt de llibertat. Llavors, si em fa mal aquella zona d'allà, de què no m'estic sentint lliure? Això és interessant també preguntar-m'ho. Uns quants, cap i estómac, Déu-n'hi-do. Cervicals. Clar, les cervicals, per exemple, parlen molt. Sí, mira, això que està fent el Ramiro és què estic forçat. Què m'estan forçant a fer, no? Em sento obligat, obligada. Una altra cosa de cervicals, a vegades diem cervicals si el dolor el tinc aquí. Si el dolor el tinc aquí, és molt més del pes de la motxilla. Si és una mica més a baix, pot tenir a veure amb l'espasa del guerrero, no? Del guerrer, i per tant podem estar parlant de la responsabilitat. Hi ha alguna que tinc sobre les meves espatlles i m'està passant molt. No? Tot això, com diu el Ramiro, és superclau que ho passeu pel filtre de cadascú.
Aquest és un filtre més i és superclau que és el vostre filtre el que ha de prevaldre. I que, com tot, hi ha diferents nivells de lectura, que és important també que li donem una mirada científica, però també científica de mirada interna i de comprensió del teu interior. Per una banda, hi ha una part que és el dolor físic i que té una raó. El que estem parlant avui és com podem relacionar a vegades aquests dolors físics amb aquesta mirada d'aquest món emocional. No? I ho hem connectat amb la part energètica. Després, si vols, Ramiro, a la part final encara podem parlar molt més del cos, podem fer alguna dinàmica de cos, algun recurs, de fet, veient aquests bloquejos. No parleu d'això que compartíeu aquí, que heu compartit un munt de parts del cos, perquè la recuperem després. Jo vaig intentar, a veure com anem de temps. Uri, 30 segons, va. I vaig intentar connectar amb la Lourdes. Deia que també en aquesta part d'estat d'ànim, l'altre dia ens preguntaven, crec que va ser la Montse, sobre com podem educar també aquest món espiritual o aquesta dimensió espiritual i que té molt a veure, lògicament, amb aquest estat d'ànim que ara tota aquesta situació ens està omplint. No? Te deixo aquesta pregunta i jo vaig intentar connectar amb la Lourdes. Què et sembla? Vaig. Vale. Mira, aprofito i dir que hi ha un cos energètic també, no? Hi ha alguns punts energètics que són claus i que en algunes teràpies alternatives li donen molta importància de cara a la sanació. Això per una banda. Quan nosaltres connectem el cos energètic, no necessàriament parlem de l'interioritat i a vegades aquesta espiritualitat es pot confondre, no? El cos energètic, cos espiritual, realment acaba anant al cos espiritual, a aquesta dimensió espiritual. El cos energètic es pot treballar desbloquejant físic, desbloquejant emocions. Això per començar, sí? Però també es pot treballar amb algunes teràpies energètiques. Algunes teràpies bioenergètiques que combinen molt el moviment del cos per desbloquejar energies i també emocions. ¿Vale? Això per una banda. Per l'altra banda, la part d'espiritualitat i d'interioritat, primer, la setmana que ve parlarem de valors, per tant es pot connectar i nosaltres aquests valors els portem també cada vegada més, els portem a la interioritat, al propi valor de la interioritat. Com treballar-ho és molt ampli la pregunta, però d'entrada nosaltres ho connectem amb el sentit de vida, ho connectem amb el propòsit extern i el propòsit intern, ho connectem amb l'autoconeixement i a partir d'aquí anem donant-li profunditat. L'educació emocional, i ho treballarem una mica més al final, i fins i tot a través del propi cos, és una bona porta d'entrada. Ramiro, vaig a donar-te pas. Passo, no et sento ara, però crec que deus estar ja amb la Lourdes. Sí, et dono pas. Ok, doncs ja estem aquí amb la Lourdes Martínez. Lourdes, pots obrir càmera? Benvinguda. Hola, càmera oberta. Com estàs? Molt bé, encantada de tornar a estar amb tots vosaltres. Nosaltres agraïts i agraïdes de tenir-te un altre cop aquí, també per donar avui respostes a totes les preguntes que van sorgir l'altre dia. Així que de veritat que moltes gràcies per la teva participació, per la teva presència i bueno, si et sembla, comencem. Sí, moltes gràcies als que van preguntar, que vol dir que estan interessats i que, bueno, si et fas preguntes vol dir que d'alguna manera estàs motivat i això sempre és agradable, que saber que ha motivat algú. Mira, vaig a fer-te proposta. Anem a començar. L'altre dia va sortir, la Núria compartia una idea sobre el tacte en la distància i vam parlar, el xat vam estar conversant al xat i crec que és una bona pregunta de connexió entre el dimarts i avui. Perquè la Núria es va preguntar, deia, com ho podem fer ara que no podem tocar-nos? Molt tristament, ho podem fer molt tristament. El primer que surt és això, perquè jo crec que és una que trobem tots a faltar. Vull dir, no és el mateix poder-se tocar que no poder-se tocar, no és el mateix poder-se abraçar que no poder-se abraçar. Hi ha sistemes, però l'estat pur és aquell que és el que voldrem. Però com que no es pot, doncs imaginació, el que hem de fer és intentar solucionar-ho perquè hem de suplir-ho d'alguna manera perquè no podem viure sense contacte. Jo penso que no. És alguna cosa i les persones necessitem tocar. Llavors, què podem fer d'alguna manera? Primer, mentalitzar-nos, que ja costarà molt. Mentalitzar-se que no podem tocar, jo crec que com a mestres
serà molt dur, molt dur. I contra més petits siguin els infants, més dur encara, perquè saps que a vegades és que només necessites una carícia per poder donar-li resposta al que t'estan demanant. I no ho podrem fer, serà duríssim, però segur que ens en sortirem perquè no hi ha més possibilitats, perquè ho hem d'aconseguir. Llavors, clar, una forma és el que, com en vam veure l'altre dia, doncs les auto, no? Podria ser la autoabraçada, podrien ser auto tant com puguem, en el sentit que tant ho podem fer també directament amb les parts del cos, però podem utilitzar també objectes intermediaris. És a dir, un auto me'l puc fer jo amb les meves mans, però a vegades és més agradable amb una roba, amb algun objecte que d'alguna manera em doni una informació que poder també me la donaria al tacte de l'altra persona, que no serà el mateix, però hi pot haver un missatge afegit. Tot el que pugui ser que jo, a través d'objectes, els pugui utilitzar i em donin informacions agradables, perquè normalment és el que volem, benvingudes siguin. Puc utilitzar també música, és a dir, jo puc donar missatges, que no serà el tocar-nos, però jo si vull transmetre-li que necessita una calma, que necessita d'alguna manera estar més tranquil, utilitzo una música que em doni i que m'hi aporti aquesta informació. Puc jugar amb músiques, puc jugar amb imatges, també. És una forma també de poder no tocar-nos, però dir-li m'agradaria estar amb tu en aquest paisatge, m'agradaria estar amb tu en aquesta situació, no? Doncs poder utilitzar altres llenguatges que també ens donin informació que no podrem utilitzar directament tocant-nos, però sí, i la mirada i la mímica en si també donen molta informació. És a dir, donem-li pistes perquè ells entenguin el missatge, que podria ser poder molt més ràpid si ens toquéssim, però hem de buscar una altra velocitat amb unes altres formes, amb unes altres tècniques o estratègies. Perdó, que obro el micròfon. Que la velocitat canvia, no? Els tempos de moltes coses canvien, també els números de persones que podrem participar dins d'un mateix espai. Però ara parlaves potser d'un món simbòlic, al final, entre músiques, imatges, objectes, poder donar-li un significat a altres coses més enllà del propi tacte pell a pell, entenc. Sí, jo crec que això és un recurs que també el podem utilitzar tenint pell. No vol dir que sigui el substitut, sinó que és buscar-nos formes que també d'alguna manera ens van donant a vegades seguretat. És a dir, que associem que una música que l'anem posant sempre que la necessitem, que ens calmem, al final, si vas repetint, també ja li dones el missatge i dius, ara ja t'he entès, perquè m'ha passat 3 o 4 vegades, a més m'ha anat bé, i ara jo sé que quan la poses ja sé que m'estàs ajudant i el que m'estàs dient és que vagi cap aquí, no? A vegades simplement el que fem a les aules és tancar el llum. Simplement tancant el llum, el primer dia poder no s'entén, però arriba un moment en què sí, pot ser el llum, pots posar una música en concret, pots posar una imatge en concret, un so, és igual, algun so, algun moment, pujar i baixar les persianes, obrir i tancar finestres, buscar estratègies en aquest sentit ens ajuden a entendre el missatge. En certa manera entenc, i mira que em sortia, volia dir la paraula rutines, una sèrie de rutines que m'ajudin, i em sortia la paraula rituals. Però crec que tan bona és una com l'altra. Què t'anava a dir? Al final, contacte, a mi m'agrada la idea de contacte amb tacte i contacte sense tacte. Això sempre m'ha agradat moltíssim, tant al treball d'educació afectivo-sexual com en el propi treball de... És quelcom que jo he jugat molt, almenys quan jo he desenvolupat o he acompanyat processos en els nanos i també en la formació professional. Però, escolta, contacte no és moviment. Tu l'altre dia ens vas donar moltes també idees per poder treballar a través del joc, a través d'aquest moviment,
I mira, l'Ester compartia que hi ha vegades que hi ha molts alumnes que són reacis o reacis a aquest treball més corporal, a deixar-se tocar, a sentir corporalment. Quines estratègies podem també des de la teva mirada posar en joc quan això passa? El primer que hem de fer és respectar-los, mai obligar-los. És que, si no, la comunicació es talla en el minut menys 1. Per tant, el primer que hem de fer és conèixer-los molt bé, respectar que tothom té dret a que no li agradi alguna cosa. I una d'aquestes coses, molt personal, molt íntima i molt privada, és la pell. I tocar la pell és una cosa que ho hem de respectar sempre. Llavors, el primer és, si passa, respectar-lo. Si nosaltres creiem que ajudant-lo a que intenti connectar i que no li sembli una agressió, que no li sembli que l'estem envaint, el podria ajudar en altres competències o en altres capacitats que creiem que serien bones, que pogués assolir-les i que s'hi trobés a gust treballant-les, llavors hem de buscar estratègies perquè no sigui una agressió, sinó que pugui ser alguna que acabi volent aquest infant, que en alguna manera ens ho acabi no demanant, però veient que és capaç de fer-ho i que no li suposa un patiment. Amb això també podem jugar a vegades amb els companys amb qui es troba a gust, perquè normalment sempre hi ha un, dos, mínim, no? Que dius, doncs, es posa més al seu costat, el mira diferent quan parla, quan fa una proposta, sembla que l'animi més a seguir-lo, no? Doncs, bueno, observant aquestes possibilitats, podem ajudar-nos dels companys que creiem que el poden motivar a obrir-se en aquest sentit. No és el mateix si em toca un que si em toca un altre. I això ens passa, tinguem l'edat que tinguem. Llavors és observar qui és el que pot acostar-se més en aquest sentit i intentar veure si és una forma de connectar i de fer un pas més en aquest sentit. També tenim els objectes. No és el mateix que et toqui directament la mà, el peu, una part del cos amb pell d'una persona, que ja no és el mateix que estigui nua que estigui vestida. O sigui, ja no és el mateix que em toqui un braç amb una màniga que un braç sense cap tipus de roba. Hem de jugar amb alguns objectes, instruments que puguin fer que no és un contacte directe, però que hi ha contacte. I amb això puc jugar doncs, amb pilotes, amb robes, amb estris de massatge, amb plomes, amb alguns objectes que no és directament la persona, que poden ser més llargs o més curts. Contra més llargs semblarà que m'envaeixen menys, no? D'alguna manera. I intentar veient, provar. Si et segueix dient que no, i ho notaràs de seguida amb el gest, amb la mirada, amb la seva forma, amb el seu to muscular que es posa absolutament tens. No és el moment, ja veurem. És donar-li temps, també, en aquest sentit. Sense que sigui ara ficar-nos en coses que no ens toquen a nivell sanitari, estem parlant d'objectes que ens ajuden a poder, des d'un punt de distància, tenir un contacte. Un guant no seria... És a dir, no estem parlant d'això, estem parlant de poder trobar fórmules més enllà d'una qüestió higiènica o d'una qüestió... Sí, sí que són objectes que després s'han d'higienitzar, això està clar. En el moment que ja s'han tocat per una persona i per l'altra, ja no les pot fer servir ningú més si prèviament no s'han higienitzat. Mentre siguin amb la mateixa, sí, però si no, hem de buscar els mecanismes per poder netejar tots aquests objectes. Però una roba mateix no és el mateix que algú li diguis fes-li un massatge directament cos a cos que amb una roba que una persona està estirada i tu li passes la roba arrossegant-la des dels peus fins al coll o la cara a vegades és una mica més sensible, però és igual, d'un braç a l'altre braç, només la sensació amb molta distància, si és una roba gran, no ha de ser una roba petita, pot ser una roba gran que tapis a la persona i la vagis
destapant i la sensació que dona ja és una informació en aquest sentit. Aquesta roba la podràs fer servir amb la mateixa persona l'estona aquella, si tot funciona. L'hauràs de deixar en un altre lloc i no la podrà fer servir ningú més fins que no la netegis. Això sí, això és una cosa que no estem acostumats. No, clar, i al final estàs desenvolupant competències integrals, no sols és un tema de cos, de psicomotricitat, sinó que també estem tocant tot aquest desenvolupament personal dels nanos i tocant també un tema de salut, un tema de... Tant desenvolupar competències en els nanos que, ostres, en la nostra formació professional de base, l'altre dia la Laura preguntava, quin paper juga la formació docent, la inicial i la permanent, en aquest conèixer-nos corporalment nosaltres, emocionalment nosaltres com a mestres. Entenc que aquí també ha d'haver un desenvolupament. I parlant de formació de base, què tal aquesta assignatura? És pendent, no és pendent? Un tema molt oportú, perquè estem dient com fer-ho en els infants i això mateix li pot passar a un mestre que no li agradi que el toquin. I això pot passar. Llavors, què passa aquí? Quin valor li dona i com ell pot transmetre inclús, pot transferir els seus propis neguits en aquests infants, perquè si a ell no li porta plaer aquest contacte corporal, està clar que crec que costarà molt que ell el dongui als altres. Llavors, aquí hi ha una cosa amb la formació dels mestres que a vegades jo crec que queda curta en aquest sentit. Perquè, jo formo psicomotricistes i en els psicomotricistes sí que hi ha 3 tipus de formacions. La teòrica, que coincideix també amb els mestres, la pràctica, que coincideix també amb els mestres. Hi ha un tercer tipus de formació, que és el que en diem el treball corporal o el treball personal de l'adult, del mestre, no de l'infant, sinó de l'adult. I quan hi ha persones mestres que venen a formar-se en psicomotricitat i entenen què és aquest tipus de treball, diuen, i això per què no ho tenim com a mestres? És a dir, quan veuen el potencial de dir, m'haig de conèixer a mi mateix abans per poder entendre millor què em diran els infants, diuen, i això què passa? Perquè a la formació inicial no hi ha aquest tipus de treball. Treballar amb el cos del propi mestre, no només amb el cervell, amb les emocions. Les emocions són un 50-50, però haurien d'haver, jo penso, molts més crèdits en el sentit de també, i sobretot a infantil. Contra més petit és l'infant, més necessita aquest cos que li està donant informació. I si el mestre no el té treballat en si mateix, no podrà transmetre tot el potencial que això donaria. I tot el que, han de viure experiències en el seu propi cos com les viu un infant. I això hauríem d'aconseguir posar més formació en aquest sentit, perquè és molt important, perquè és que ens oblidem del propi cos de l'adult. I no només amb el seu què fer amb els infants, perquè a les escoles som uns equips de gent adulta també, que pensa coses i que vol acompanyar en aquests infants. Però ja no és només el meu cos, sinó és el cos del meu paral·lel, és el cos dels companys de cicle, és el cos del claustre. I a vegades hi ha moltes relacions que s'entenen diferent a través del cos. No només amb la paraula, sinó a través del cos. I fer un treball corporal també com a adults, com a col·lectiu, jo crec que això és una assignatura pendent i que podria estar molt bé incorporar-la. M'has connectat a la idea, nosaltres quan entrem a les aules a fer educació emocional, que a vegades quan no està totalment integrat aquest procés de forma transversal i no hi ha hagut molt treball, doncs creiem que és necessari o sempre havia estat necessari fins ara construir moments específics de fer aquestes coses i nosaltres les hem fet molt, no? Des de CERT hem fet molt i fem aquests projectes educatius i m'has connectat amb la idea que a vegades parlem molt amb els profes de com respirar aquests nanos, no? Al final, quan parlaves del meu cos, del cos de l'altre company, companya, no? de tots plegats, també és com es mouen aquests cossos, com està respirant aquests cossos, perquè no és el mateix que ens movem en un punt tancat que en un punt obert, no? Això, de fet,
l'arquitectura dels espais també, ara que ens s'estem permetent obrir també una miqueta les portes a les aules més obertes. Quan parlo d'oberta, parlo d'aules a l'aire lliure o no. Això també ens ajuda a l'obertura. Però clar, aquí hi ha un tema de que a vegades, i ara ens estem centrant en un punt de cos, hi ha un punt emocional que també a vegades genera, vaig a dir límits, però seria, per entendre-ho millor, seria emocions que potser a vegades es queden en un punt del cos clavades, se'n surt. Les limitem, no les expressem del tot, no? I per tant entenc també que quan hi ha límits, que veníem d'aquella pregunta, no? Què passa quan els nanos no es deixen o no volen, també hi ha límits emocionals que segurament s'expressen a través del cos. Però potser la solució és expressar-ho a través d'expressar l'emoció per alliberar el cos. I l'altre dia, l'Anna preguntava, diu, quins recursos hi ha per expressar com em sento amb els altres, un punt de relació? És a dir, a veure si és fàcil de contestar. Jo no et vull posar en un d'això, però com podem fer per expressar aquestes emocions que jo ara, tu em connectaves en que a vegades són límits que ens posem nosaltres també en el nostre cos i que no ens deixen tota l'obertura i tota la llibertat. Com podem expressar això? Primer hem de tenir molt clar d'on venim, perquè tots tenim, tinguem l'edat que tinguem, tots tenim com una història corporal. I tots sabem la relació que hem tingut amb els pares, no? Si ha estat una relació de contacte, molt proper, molt d'abraçar, o si som del tarannà a distància i no ens toquem gaire. Això també ens ha marcat segur des de petits, perquè la família en si, els vincles amb les persones que estàs més concentrada, són tarannàs també. I això s'expressa. Tu ho has viscut. Necessites diferències per canviar-ho i no serà fàcil perquè hi ha alguna cosa molt interioritzat. Què passa? Que sobretot el que ens hem de sentir és segurs. És a dir, l'escola també ha d'aportar una certa seguretat i confiança en les persones amb qui em trobo. I hi ha una part corporal que a vegades obre molt aquesta confiança. Pot ser que la tanqui molt, però quan es desbloqueja, uau, és molta la diferència llavors. Però ho has d'haver viscut d'alguna manera. Si sempre has estat aturant, distanciant, fins que no fas aquest clic, no veus la importància que hi ha aquest missatge. Són els altres, sempre diem. A vegades diem que l'esquema corporal de les persones, jo me'l faig, però hi ha un altre factor que és la imatge corporal, i la imatge corporal, la informació me la donen els altres, de com em veuen els altres. I quins missatges em van donant, directes o indirectes, de com em veuen a mi, com veuen el meu cos, i jo això ho vaig interioritzant. Llavors, el que hem d'aconseguir és que les escoles tinguin aquesta capacitat de donar seguretat. És a dir, jo soc com soc i em podré manifestar i ningú em jutjarà. Si jo necessito 1 metre de distància sempre, sisplau, deixeu-me'l. I si jo vull, ja m'acostaré. No sigueu vosaltres els que vingueu. Si jo em veig capaç, ja m'acostaré i això ho farem amb adults i amb infants. Ens hem de sentir absolutament segurs i respectats. És el que en diem a vegades, d'alguna manera, compartir, coneixent en aquella persona i sabent que l'estic respectant en tots els sentits. Sabent que té coses més bones i coses més dolentes, però és que les dolentes també les ha de poder manifestar. Les dolentes entès que poder jo no hi coincideixo. O sigui, si aquella persona és diferent, però necessita expressar-ho, jo l'escoltaré igual. I això a vegades ens costa en algunes formes de treballar, tant amb els infants com amb els nostres companys. Llavors hem d'aconseguir entorns segurs, respectuosos i segurs, i que en aquest cos també hi entra, aquí.
pot ser difícil, però ho haurien d'intentar al màxim. De manera que és com dir, nosaltres, els que fem psicomotricitat, quan entrem a les sales que en diem de psicomotricitat o als gimnasos, obrim la porta i és un espai diferent. Perquè allà han passat coses que ens feien por, que no ens feien por, no? Que ens hem atrevit, que no ens hem atrevit, que primer no hi havia manera però després ho he aconseguit i allò queda d'alguna manera. Jo diria que ojalà totes les escoles és allò que quan obro la porta de l'escola entro i dic, uau, aquí han passat moltes coses molt importants, la gent s'hi troba molt bé i és un espai que em dona llibertat, respecte i puc ser jo de veritat. I aquest jo també porto un cos. O sigui, jo puc ser jo amb aquest cos. A mi m'agrada molt jo vaig fer en algun temps, vaig fer formació de teatre conscient, que es diu, i dins de tot aquest procés fèiem una part que era de ioga. I recordo molt que a ioga parlàvem sempre de feu memòria cel·lular, no? Aprèn bé això que està passant ara, perquè no se t'oblidi, no? I anem connectades amb que a vegades en aquestes portes obertes, és a dir, quan obres aquestes portes, aquests espais, aquests moments, quan crees aquestes realitats de moviment, de superació de límits, quan important poder anclar aquests aprenentatges i poder donar-li continuïtat. I és que en les escoles en l'escola que ara ja hi és i que tindrem, amb aquests grups una mica més reduïts, amb uns adults de referència molt més fixes, per lo que estem veient, no? Dels que tenim, s'ha de crear aquest clima. És absolutament necessari poder crear aquest clima entre aquestes persones i aquells mestres de referència perquè, a més, podrà passar que entrarem, sortirem, ens haurem de quedar a casa, no. Passaran coses que necessitem que hi hagi una seguretat absoluta en aquest grup perquè serà important perquè hi haurà coses a superar. Mira, per tancar, ara veig que comparteixen aquí el xat que, clar, aquest estiu ja hi som. No serà el curs vinent. I crec, si no m'equivoco, perquè ho he vist per ahí, que tu també venies d'un món de lleure. Sí. Alguna pista per tancar aquest espai que compartim amb tu avui, per aquest món de lleure d'aquest estiu? Que els diries? Ara t'he posat aquí en un d'això, No, perquè no té res a veure. Clar, però és moviment i, l'aire lliure l'hem de tenir en el lleure com en l'escola i això està molt clar. I hem de buscar nous espais. Et diré coses dels nous espais. Vinga, va. Jo diria que tenim un repte a nivell de crear aquest clima, però amb espais diferents. I és una oportunitat que no ens podem perdre de cap manera. Primer hem d'aconseguir que les escoles, els espais on el moviment és privilegiat, que són espais grans, sense mobiliari, sense res, que ja hi posem el que necessitem si és que es necessita, aquests espais jo demano, sisplau, que es respectin i que es segueixin mantenint, perquè són vàlvules d'escapament, perquè seran absolutament necessàries i és on realment poden sorgir coses que no sorgeixen a l'aula i això, els que hi vivim allà, ho tenim claríssim. Aquests que no desapareguin, però si ens diuen que hi ha un grup que va amb un centre cívic, que va amb una biblioteca, que va amb algun espai que no és el que estem habituats, jo penso que no hi hem de posar taules i cadires. És a dir, sisplau, busquem nous mobiliaris, noves formes de poder estar educant. I no repetim el model. O sigui, si ens anem a un lloc que no hi ha taules i cadires, fantàstic, no les posem. Què hi ha allà? Ho fem amb coixins, ho fem amb alguna que té rodes i que ens permet mobilitat, ho fem amb uns colors diferents. Siguem creatius amb això. És com dir, és l'oportunitat de dir, aquestes 15 persones que estarem aquí, com ho volem això? Fem-lo nostre, fem un espai que ens sigui agradable, que pugui donar joc al moviment necessari o a la quietud necessària i a la confiança necessària. Però no reproduïm, sisplau, el mateix. No podem fer mini-escoles
amb espais que no són escoles, perquè al revés, el que hem de fer és treure'ns que l'escola, a més, ara ens ajuda molt el mobiliari als 2 metres. No, busquem solucions sense que el mobiliari ens formi la barrera. I on no hi és, sisplau, no la posem. Jo ho demanaria així. El cos ha de ser protagonista. S'ha de moure per tot arreu dintre de les distàncies, però no tanquem i busquem noves formes. Et faig una proposta i amb això t'agraeixo la participació d'avui i és que si un altre dia t'hem de convidar aquí, crec que farem un directe però a l'aire lliure. Sí, és que a l'aire lliure, a sota d'unes claraboies, amb arbres, en un bosc, a la sorra, a la platja, amb un paisatge, amb una vista collonuda. Sí. Moltíssimes gràcies, Lourdes, per haver estat aquí, de veritat. Nosaltres seguim i t'acomiadem a tu, que ha estat de veritat un plaer compartir aquest espai amb tu. Que us vagi molt bé i que siguem molt creatius i aprofitem tots els espais i les possibilitats i la comunicació a través del cos, si us plau. Adéu-siau. A vosaltres. Que maca és la Lourdes. La veritat és que sí. Ramiro, bona entrevista. Gràcies a Lourdes. No m'he pogut acomiadar, anava a entrar en directe, però no m'ha donat temps. Moltíssimes gràcies. Dir dues coses. Mira, estava mirant el xat ara. Hi ha una pregunta de Carme Ito que diu i no influeixen factors culturals? No totes les cultures s'interpreten igual al contacte. Mira, l'altre dia també teníem una pregunta d'emocions i interculturalitat. Em permeto el luxe de deixar-la per la setmana que ve, que anem a treballar valors i emocions, també. El Jordi també parla de valors. Sí, i el Jordi Martín parla de valors, precisament, així que la setmana que ve, amb el Jordi Rodon, li donem més importància a aquesta connexió de valors i emocions. Molt bé. Ramiro, entrem en aquests últims minuts de donar una mica d'espai, de jugar amb tots els assistents, de treballar una mica a través nostre i a partir d'aquí veure el que podem fer amb alumnes també. La veritat és que la primera part del programa hem començat a parlar de parts del cos i de bloquejos emocionals i què podia voler dir. Aquí el més interessant seria que cadascú agafés aquest dolor que té i el donés un moment. Quina tensió tinc, no? Si ara anem a parar un segon i si ara puc mirar i puc observar un moment el meu cos, com estic assegut, asseguda, sensacions. Tinc alguna tensió en el cos? Com sempre, nosaltres li estem donant ara aquí molt poquet temps, molt poquet temps. L'ideal és fer això amb una miqueta més de temps. Fer una espècie de revisió. A mi m'agrada començar pels peus i acabar per la meva respiració. Fer una espècie de revisió de tot el cos pujant i anar veient quines sensacions tinc. Bé, com que aquí no arribem, us hem compartit perquè us pugueu descarregar en directe un document que és un petit link a un podcast que ens deixa la Irene Fitera. Irene Fitera és amiga de SER, és una psicòloga i educadora emocional i teniu allà 9 minutets per poder fer aquest treball amb calma i també a vosaltres al vostre ritme. Per tant, us el podeu descarregar i si els estàs veient en directe ho pots fer a través del link d'Odissea del Moodle, que ja estarà tot recollit. Ara anem a partir de que estem fent aquest escàner i ja m'he quedat amb una part del cos. Per exemple, jo ara vaig a jugar, vaig a dir uns exemples, però després torno a dir que és molt important que cadascú passi pel seu filtre. Quan tenim emocions molt a l'estómac, poden ser nervis, a darrere ronyons pot haver-hi més la ràbia, més la por, totes aquestes emocions es mouen per aquí. La vergonya, la culpa, són com emocions més denses i estan com més a baix del cos. Articulacions, que abans no ho hem dit, normalment té molt a veure també aquesta por, perquè em frena, perquè és moviment, aleshores és o bé vaig molt accelerat o bé necessito frenar. No? Aleshores, ara parem la informació i tornem a aquest punt de com estic,
asseguda, assegut, quina part del cos tinc en tensió, quina em fa mal, quina tinc algun petit malestar. I vull que us centreu en aquesta part del cos. L'altre dia, el Javi Castillo, company de SER a la taula, parlava de la motxilla sentida. I ja hem quedat que la motxilla és el nostre cos. Per tant, el que estem fent, amb una adaptació en directe, el que estem fent no deixa de ser una motxilla sentida. Estem mirant una emoció que hi ha en aquella part del cos. Podeu mirar si allà hi ha un dolor, hi ha una tensió, per exemple, si he pensat en el genoll esquerre, si, per exemple, he pensat en els ronyons, si és el pit, puc pensar, puc intentar connectar a veure què hi ha dins d'aquesta motxilla. M'imagino com aquesta part del cos és una motxilla i si fico la mà puc treure una emoció. Quina emoció trec? L'Anna diu, noto pressió a la zona del pit. Juga, Anna, si aquí hi hagués una emoció, si poguessis treure una de les nostres targetes, quina emoció trauries? Op. Podria ser, em puc ajudar amb el color, ja sabeu que el color ajuda, ja s'ha dit en diversos moments. Em puc ajudar del tipus, de la textura, de la densitat. Quina densitat hi ha aquí? Amb què em connecta? Per tant, Anna, en aquestes cervicals, per exemple, si he de ficar una emoció o un concepte del sentir, no cal que ens limitem només a emocions, un concepte del sentir, si hagués de posar aquí, ostres, què hi ha aquí? Si puc, ostres, resulta que obro la motxilla i, uau, el Ramiro i jo anem a dir paraules, ui, la mandíbula, aquesta tensió que hi ha aquí, no? Ostres, imagina que aquí això és la motxilla i puc treure. El Ramiro, Déu-n'hi-do, s'està traient dolor, s'està traient estrès, nervis, ràbia, pors, tristesa, culpa. Aquest núvol gris dens pot ser un sentiment molt profund, pot ser una por, està amargonat, com pot ser? Vale. Pot ser, Carme, el que surti. Et surt frustració o frustració. Si jo ara, Carme, per exemple, et demanés un color, aquesta frustració, què t'ha sortit? Més blava o més vermella? Per dir alguna cosa. Potser ara em dius verda, doncs verda. Però per dir alguna cosa, si li haguessis de posar un color, mira, assumpte, tristesa, com una pluja, això, ens ajudem de la imaginació, de la visió, per intentar identificar. Ostres, això em pot connectar amb alguna cosa que ha passat en la meva vida últimament. Pot ser perquè tinc aquesta emoció en aquesta part del cos. Què vol dir? Què vol dir? Carme diu grisa, no? Clar. Aleshores, potser aquesta frustració sí que pot ser una... Ostres, Ramiro treu por. Jo, per exemple, jo no ho dic des de... Tot això és un anàlisi continu. Hem de dir que a vegades quan estem malament ens costa més mirar-nos i no sé per quina equació passa això, però quan a vegades pitjor estem, més ens costa mirar-nos i més ens costa aplicar totes aquestes eines, no? Ho dic per experiència. Però aquesta és una eina molt útil, no? Ostres, miro la part del cos, escolto el cos, fins i tot li puc preguntar, puc tenir una conversa amb aquesta part del cos o imagino quina emoció hi ha aquí darrere. I després em pregunto si aquesta emoció, què diu de mi? Què diu de mi aquesta emoció? Què diu del meu moment, aquest dolor?
Anna, dius com diferenciem emoció de sentiment. Aquesta resposta l'hem anat responent en diferents moments dels programes, però emoció pot ser alguna més puntual, però aquest puntual es queda allà, també. I sentiment és quan es barreja encara, hi ha una mica més de complexitat d'aquesta emoció, es barreja amb altres, s'allarga amb el temps, connecta amb emocions més profundes, per exemple, de dolors d'infància i adolescència, per exemple. Quan ja es fica el meu anàlisi, abans el Ramiro parlava de sent i ment, i més o menys aquesta és una petita indicació. Jo diria que en realitat no cal diferenciar-lo, però potser el que cal diferenciar és allò que jo sento més anclat dins meu i allò que és com ho veig. I llavors potser el treball està en diferenciar si és una mirada, si és una valoració que jo faig o és una que estic sentint més en un nivell emocional, més en un nivell... Bona pregunta i aportació de Núria, que parla dels colors sempre són iguals, no? Mira, jo no m'atreveixo a parlar-ho perquè no sé en quin moment s'han definit culturalment. Això és com els arquetips. Al final, els arquetips també es defineixen amb el temps i tenen una sèrie de significats. Aquí lo important és que a la persona li connecti, no? Que quan a mi em ve aquesta informació em serveix. La veritat és que el vermell té molt a veure a nivell energètic també amb la zona ja més entre cames, més d'estómac baix, tota aquesta part de ventre, de baix ventre, volia dir, tota aquesta part en la part energètica, per exemple, es veu també com a vermella. I la veritat és que aquí té molta connexió, perquè la ràbia també es situa molt aquí. Però jo a partir d'aquí, cadascú que ho connecti. Nosaltres fem una proposta, mira, vaig a fer una proposta ràpida abans d'acabar amb la respiració. Hi ha una proposta ràpida que és que... Sí, Núria, anava per aquí. Que és que es pinti, no? O sigui, els nanos pinten els colors de les emocions, que ho pintin ells sense més incidència primer. I després demanar que pintin unes altres paraules. Pare, mare, pati, companys. I a vegades això juga molt i veus moltes coincidències curioses entre el color que han pintat de les emocions i altres conceptes. Ramiro. Aprofito que ara dones un recurs pedagògic per dir que aquest recurs de la motxilla era un recurs que sortia l'altre dia del Javi, però que també estava l'Andrea, estava l'Olga. I ara mateix, si esteu en directe, podeu descarregar un petit document que ens han fet el Javi, l'Olga i l'Andrea, molt senzillet, però estic resumint aquells recursos que vam compartir dimarts. Per tant, els teniu ara en document i si no, també els tindreu a Odissea. Podeu descarregar, aprofiteu que encara ens queden 2 minutets. Anem a acabar. Validar el que deia la Carme, que diu, ostres, i m'he relaxat amb aquest espai. Que guai. Agraïts que pugueu jugar-ho. Anem a tancar precisament amb això. Agafeu, mireu aquesta part del cos si encara la teniu amb certa tensió. Com sempre, això es fa molt ràpid i això ho necessitaríem fer amb més temps. I simplement respireu. Respireu. I imagineu, mentre aneu respirant, imagineu que la respiració arriba a aquesta part del cos. Si és el genoll, si és el peu. I la respiració és un element clau sempre, no? Com inspiro i a l'expirar vaig deixant anar tensió. Fins i tot em puc imaginar què passaria si aquesta part del cos respirés per si mateixa. Exercici de plasticitat cerebral. Puc ficar un nas en aquesta part del cos i respirar amb aquesta part del cos? Us deixem amb aquest exercici que és pràctic per mirar de sanar les emocions a través de la meva motxilla, que és el cos. Ramiro. Tanquem aquest dijous molt agraïts de la vostra presència.
Tanquem aquest dijous, molt agraïts de la vostra presència i convidant-vos a participar dimarts vinent amb el Jordi Rodon. Serà de veritat un plaer poder trobar-vos. Moltes gràcies. Una abraçada a tothom.